Amb l'estrena d'una placa commemorativa a la façana del Gran Casino, s'ha donat el tret de sortir dels actes de celebració del centenari de l'edifici. Diversos grups de cultura popular, com el Draco Gegants de Terrassa, han animat aquest divendres l'acte d'inauguració, que ha comptat, com en les grans ocasions, amb una àmplia representació política, econòmica i social. Una exposició de fotografies històriques als baixos de l'edifici marca l'inici d'un seguit de tallers, activitats i propostes culturals que es faran durant tot aquest mes. El centenari de l'emblemàtic edifici de Lluís Muncunill coincideix amb la rehabilitació de la façana i la remodelació de la llibreria Bacus, que ha refet l'interior de la botiga per donar més protagonisme als llibres. Aquesta inauguració forma part d'una aposta perquè tota la xarxa de botigues Bacus, que s'estenen arreu de Catalunya, el País Valencià i les Illes, siguem referents de la lectura i de la cultura. Que tots els ciutadans i ciutadanes de Terrassa gaudim encara més i per mitjà d'aquesta festa amb tot un seguit d'activitats proposades per a tots els públics. Un edifici emblemàtic que ens ha estat testimoni del temps i que ha esdevingut part integral del nostre patrimoni històric. El Gran Casino és una peça important d'aquesta vella i aquesta nova Terrassa, orgullosa de la seva identitat, però també ambiciosa de cara al futur, una ciutat plenament europea que evoluciona en la mateixa línia. En concret, el Gran Casino compleix 102 anys que, impertèrrit, dona pas entre el passeig i el carrer de la Fontvella amb un estil eclèctic diferent al llenguatge arquitectònic utilitzat fins aleshores. En aquests 100 anys d'història, l'edifici ha viscut l'esplendor i la decadència, en moments per als balls i les celebracions, però també en d'altres de memorables per a la història, com quan va ser hospital militar durant la Guerra Civil. Des de la seva profunda remodelació a finals del segle passat, la propietat del Gran Casino ha perseverat en conservar un edifici catalogat que és patrimoni de la ciutat.